Teníem un pas a nivell que, evidentment, cada vegada que passava un tren se baixaven les barreres i allí es parava la vida, no? Molta gent en moments determinats decidia saltar-se els avisos lluminosos que podia haver, ocasionant des de mitjans dels anys 60 de manera reiterada diversos morts. És la càmera de Super 8 que me van regalar els meus pares. La situació dels barris als anys 70 era bastant precària. Hem de tenir en compte que teníem dos Lleides i que a més vivien d'esquena una de l'altra. L'Ajuntament també tenia una dependència amb el dispensari municipal. Introduïem el rodet, la tensem una miqueteta